A les 9 del matí, una comitiva formada per 25 guàrdies civils, 6 policies locals de Sant Josep, tècnics de l'Ajuntament i treballadors de l'empresa de demolició s'han trobat la porta tancada. Un manyà ha estat l'encarregat d'obrir. Dins hi havia 70 persones, entre ells menors i alguns nadons, la majoria turistes que no sabien res de l'ordre de demolició. Dos treballadors i un inquilí han oposat resistència i han acabat detinguts. Lo que pasa que como pensó que lo iban a secuestrar, se puso resistència perquè pensava que se lo iban a secuestrar. No, estàvem dormint i ens han dit que havíem de marxar. Me despertaron y nos dijeron que desalojáramos nada más. L'alcalde de Sant Josep assegura que els turistes han estat víctimes d'una estafa i ha trobat a faltar la presència d'inspectors de turisme del Consell. Ara traslladaran tota la documentació i gravacions a Fiscalia. Yo creo que es el modus operandi de esta persona. Nos ha estado dando ruido hasta el último día. Ha estado estafando a la gente. La parte urbanística, como sabemos, pues es ya una estafa, de hecho, ¿no? El hacer todas esas construcciones, pero me parece muy lamentable. Yo creo que tanto ella, lo que son las sociedades, como su representante legal, que sabían perfectamente no haber avisado, porque todos los que hay dentro han manifestado no saber absolutamente nada. Quan els tècnics han comprovat que la propietat no ha enderrocat cap construcció il·legal i fins i tot han deixat els mobles, a les 11 del matí ha pogut entrar l'excavadora. A més de les edificacions il·legals ja comptabilitzades, n'han detectat 3 de noves, entre elles una discoteca. Les obres il·legals sumen 1.892 metres quadrats i entre elles hi ha diverses piscines, una dotzena d'edificacions, terrasses i porxos. El pressupost de demolició és de 300.000 euros i en dues o tres setmanes estarà acabada.